La porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa, la porqueta. Anem a acampar. Avui la Pepa i els seus amics se'n van acampar. Senyora Gasela, fa estona que no em trobo bé. Fa molts vots aquest autobús. Ara pla, en Pere s'ha marejat una mica. Ai, quina llàstima! Vine a seure aquí davant, al meu costat. Què, ja et trobes més bé? Una miqueta sí. Senyora Gasela! Què et passa, Sònia, que també t'has marejat? Encara no, però d'aquí una mica potser sí. Puc seure al davant també, per si de cas? I jo! Puc seure al davant, sisplau? I jo! Ah, ho sento, però no pot ser. No hi podeu pas seure tots al davant. Oh! No passa res. Ja hem arribat al lloc d'acampada. Visca! Apa, que us ho passeu tots molt bé. Adéu! Aquí és on farem l'acampada. Primer de tot, respireu l'aire pur de la muntanya, que és molt sa. Ho heu fet tots molt bé. I ara muntarem les tendes per dormir. La Pepa i els seus amics en saben molt de plantar les tendes. Atenció! Les tendes són per dues persones. Heu de decidir amb qui dormireu. Susanna, dormim a la mateixa tenda? Jo he dit que dormiria amb la Sònia. Amb mi? Doncs em sap molt de greu. Jo ja he dit que dormiria amb la Rebeca. Rebeca, tu m'has dit que dormiries amb mi. És veritat. Emília, tu amb qui t'estimes més dormir? A veure. Amb la Sònia. Molt bé. Perfecte. Ara sí que podem dormir juntes. Molt bé. I ara s'han d'anar a buscar branques seques per fer foc a terra. Ja hi anem nosaltres. I volem anar en Pere i jo a buscar branques. Hi podeu anar tots, només faltaria. La Pepa i els seus amics recullen branques seques per fer el foc. Magnífic! S'ha fet de nit. La Pepa i els seus companys estan tots asseguts al voltant de la foguera. Molt bé. I ara cantarem tots una cançó. Visca! Volem cantar la cançó del Bing Bong. Voleu dir la del Bing Bong? Sí, sisplau! Volem cantar la cançó del Bing Bong. Molt bé. Toquem la guitarra i cantem una cançó. Bombing, amb bombong i amb bombing. Bong, bing, bu, bing, bong, bing, bing, bong, bing-li, bang-li, bu. Bong, bing, bu, bing, bong, bing, bing, bong, bing-li, bang-li, bu. Molt bé, i ara és hora d'anar a dormir. Bona nit a tothom. Bona nit, senyora Gasela. La Pepa i la Susanna s'han ficat al sac de dormir. Mira, tinc una llanterna. Jo també en tinc una. A veure, nens, sisplau. S'ha acabat jugar, tothom a dormir. Què és aquest soroll tan estrany? Jo també l'he sentit. Ara l'he tornat a sentir. Susanna! On vas tota sola? Senyora Gasela! Tinc una miqueta de por. Vols dormir a la meva tenda? Sí, i tant. Senyora Gasela! Jo em penso que també tinc una miqueta de por. Que puc dormir amb vosaltres. Sí, és clar. Jo em penso que després també en tindré de por. Jo després també en tindré de por. Jo també. Molt bé, doncs, entreu tots. Podem tornar a cantar la cançó del Bing Bong? Oh, i tant. Toquem la guitarra i cantem una cançó. Bombing, amb bombong i amb bombing.